nací en Holanda y ya bastantes años siempre fuimos a los parques porque nos gustaba mucho la naturaleza y los árboles y un poco, bueno, pues lo que no sea todo piedra. Y entonces mi madre pues ya intentó unas cuantas veces de salir de Holanda de otras formas, fuimos a Costa Rica, a Bali, a Tailandia, pero al final nunca salía tan bien. Y entonces al final, cuando tenía unos 13, hemos venido de vacaciones, un mes o dos, hemos vuelto y luego hemos estado todo el año diciendo tenemos que volver, queremos volver. Y al final nos hemos mudado aquí del todo. Entonces empecé a viajar por Francia, por todos los lados, siempre trabajando y viviendo en la montaña o en pueblos. También hice unos trabajos de bosque porque hice como trabajos de intercambio, entonces voy a vivir a algún lado y porque yo vivo ahí, pues hago unos trabajos, puede ser desbrozar, puede ser plantar cosas, recoger manzanas, lo que sea. Y entonces ya he hecho un poco de trabajo de estos y a partir de ahí, pues al final empecé a vivir aquí fijo. Porque siempre he vuelto aquí por Cataluña, por la zona de Sant Llorenç, Albanyà, Darnius. ¿Cómo lo descubrí? De hecho, mi antigua suegra, creo que por Facebook o por algún lado, lo encontró. Y me lo enseñó. Dije, hey, mira, es una formación de forestal, eso tira muy bien porque es lo que te gusta a ti, luego puedes trabajar en los pueblos haciendo esas cosas. Y entonces me apunté porque dije, bueno, en verdad no pensaba que me lo iban a coger porque, claro, me imagino... un curso de forestal habrá mil personas que quieren hacer esto, entonces no me imaginaba que me cogieran justo a mí, pero sí. L'Ocupal és una formació professionalitzadora per a joves de 16 a 24 anys que no estan ni estudiant ni treballant a la comarca i que se'ls ensenya un ofici, però més enllà d'això és un recurs per a la gent que no té recurs. És un projecte que el que mira és de recuperar persones. Aquest és l'objectiu principal de l'Ocupal. Fem una selecció dels candidats, mirem qui són els que creiem que ho necessiten més, una mica això, no? Qui no pot accedir a un altre recurs, també com pot casar en el grup, si hi ha un jove que té problemes amb l'idioma, si hi ha un altre jove que sap el català o sap el castellà i aquest jove no coneix cap dels dos idiomes, com el pot acollir aquí i això el pot facilitar. I llavors, en el cas de la Lluc, recordo que va ser dels últims que vam triar. Jo no l'havia vist i la Sàmia, la meva companya, sí que havia parlat amb ell i em va dir hem d'agafar aquest noi, tot i que tenia molts problemes amb l'idioma, pràcticament no parlava res, tenia problemes amb la documentació i no té res, però té una actitud brutal. Vam valorar que podia ser un bon candidat. I llavors, a mesura que el vam anar coneixent, va ser una sorpresa molt agradable. Aquest noi ha tingut una situació molt difícil, va sortir del Marroc perquè va perdre el pare, té una germana petita, té la mare allà i llavors vam prendre un viatge, ha passat per tota Europa, s'ha recorregut no sé quants països, a peu, de nit, en transport públic quan podia. Va estar mesos fins a arribar aquí. Ha tingut una vida difícil. Alexis, muchas gracias de ayuda. Samia, muchas gracias. Ayuda del curso del catalán, ayuda de los papeles, ayuda de las citas, de muchas citas de la extranjería, pero muchas gracias. Els problemes aquests amb l'idioma, quan va aparèixer la possibilitat de poder fer català, amb el Consorci de Normalització Lingüística, vam poder aconseguir apuntar 3 joves del grup de forestal que no tenien problemes amb el català, no el sabien, no el parlaven quasi, i ell va ser un d'ells dels que es va apuntar per poder aprendre el català. Nosaltres una de les coses que tenim és el tema de que el nostre projecte no ve limitat per cap tipus
documentació, a nivell d'estudis, no? Qualsevol jove que estigui residint a l'Alt Empordà pot fer aquest recurs, per tant és un recurs obert a tothom i que moltes vegades hi ha altres tipus de recursos, amb més diners, amb més formació teòrica, amb un títol que pot estar més homologat, però que té unes limitacions, no? O a nivell d'estudis o a nivell de documentació, que fa que molts joves en quedin desemparats i que no trobin res a la comarca per poder fer. I aquest projecte Podem més modest sí que dona sortida a aquests joves, que els tenim aquí i que els hem de capacitar perquè puguin desenvolupar-se, igual que els altres. I alguna cosa hem de fer. L'Opal ha anat evolucionant amb els anys i si bé és cert que al principi anàvem intercalant les formacions, ara darrerament el que fem és mirar de fer unes formacions inicials perquè els joves tinguin les competències ja des del principi. Els preparem perquè puguin encarar entrevistes de feina, els ajudem a fer els currículums, fem un treball emocional amb ells per això, per recuperar-los, perquè tinguin autoestima, perquè molts venen de situacions molt difícils, molt complicades. La primera formació que vam realitzar va ser la de riscos laborals, perquè ens agrada que els joves estiguin ben preparats i quan vagin a la feina vagin amb les millors condicions, amb seguretat, sabent el que es trobarà. Llavors, una formació imprescindible de qualsevol lloc. Riscos laborals, vam tocar una mica tema també de primers auxilis. Llavors, també hem treballat molt el que és la part ocupacional, millorar les competències de treball, vam fer els currículums, vam fer com encarar una entrevista de feina, fent role-playings, com apuntar-se a diferents recursos per aconseguir feina, des d'ETTs, que les vam anar a visitar i vam fer in situ, com t'has d'apuntar si ets jove, doncs mira, anem allà i ho fem, ho provem directament. I després hem fet altres formacions ja més com a aspectes emocionals. El coaching, per exemple, que va venir per treballar aquesta cohesió de grup i els aspectes així més personals de cadascú. Aquestes situacions complicades que han viscut, que vegin que se poden en sortir, que potser no has tingut un camí fàcil fins aquí, però que a partir d'ara, si t'esforces o així, pots tenir recompenses, tu també ets capaç, tu també te'n pots en sortir. El sistema es bastante una mierda y aburre. Os aburrís. Y con toda la razón del mundo, lo que digo. El sistema está hecho de una manera que solamente premia a aquellos que tienen capacidad de memorizar, capacidad de hablar o de escribir bien, tal, y hay la gente que tiene otras habilidades, que son absolutamente necesarias, incluso más, para que la sociedad donde vivimos funcione. Y al final de lo que se trata, de cada uno de nosotros, cómo podemos aportar valor. Ahora estoy trabajando de camarera, tengo un buen trabajo y está bien. Pero en el futuro, quizás un poco más largo, me gustaría poder cambiar de profesión y tener por lo menos una experiencia que pueda decir, mira, pues yo he hecho este curso y tengo experiencia en este tipo de trabajo, me gustaría mucho poder venir a trabajar aquí. Y quizás no tiene que ser ahora, pero me gusta mucho la idea de que yo puedo cambiar y realmente, ¿sabes? Y que tendré una opción de hacer realmente lo que a mí me llama. El cas de Mustafà, per exemple, ell és una persona que viu a Roses, fa pocs mesos que estan aquí, primer vivia amb els seus tios, i és una persona que quan el vam agafar per al projecte Ocupal
es va comprometre moltíssim perquè al final havia d'agafar un bus de Roses a Figueres fer com transbord i venir fins a l'Escala. Són coses que mostren la implicació i les ganes que tenen d'aprendre, de formar-se. Estaba buscando el estudiar, quiero hacer cursos de trabajar, de esta construcción, y luego he encontrado a la Ocupalt. Els grups funcionen amb un professional especialitzat amb l'ofici que es treballi aquell any, i aquest professional s'encarrega d'ensenyar l'ofici als joves que participen del projecte. Per tant, ensenyar-los les tècniques, les tasques, els hàbits de treball, com utilitzar una eina, com fer la tasca en el municipi. Però, a més, tenim la funció de l'educador o educadora del grup, no? Que és la persona de referència a nivell personal i grupal, no? Que el que fa és saber què li passa, com se sent el jove, treballar les seves necessitats, fer treball de cohesió de grup i alhora ser la persona que sigui l'enllaç entre els tècnics de l'àrea de joventut que desenvoluparem el projecte i els joves, no? ¿Y sales del pueblo conmigo? Joves que estan una mica aturats en el sentit que no tenen cap tasca a fer, que no estudien, que no treballen, doncs en 2 mesos, no és que els hi pots explicar molt, però en 2 mesos ells sí que veuen més o menys quines tasques es fan i aleshores, bueno, se poden fer una idea si realment això els hi pot agradar o no els hi pot agradar. Si no tenen res, és gratuït, i se'ls acompanya, vull dir, sí, jo ho recomanaria als joves, evidentment. Tenim l'experiència de més de 10 anys, de més de 500 joves que han arribat a passar pel curs i veiem que només immediatament acabant el curs, aquell mateix estiu, 1/3 dels joves han trobat feina, 1/3 han tornat a treballar, per tant, l'èxit d'alguna manera, si tu t'impliques, si tens ganes, si tens voluntat, està assegurat, aprendràs un ofici i a més accedeixes a un recurs que és gratuït, que el que se't demana és la voluntat, el treball, les ganes d'aprendre i si tu poses tot això, el resultat està garantit. Creiem que els joves que venen d'un entorn que és bastant negatiu o que el fracàs ha sigut una forma de conviure durant molt de temps a la seva vida, doncs que sigui un projecte que els faci reconnectar, no? I que puguin tornar a veure que ells poden tenir una vida satisfactòria i més aquí a la comarca. Aquest és un dels objectius que tenim com en el reforç emocional. Si tú eres joven y tienes ganas de trabajar, pero no sabes cómo hacer un currículum y no sabes por qué camino tirar, yo el Ocupal creo que es muy buena oportunidad de poder aprender muchas cosas, maneras de trabajar y además llevarte un currículum y hacer algunas primeras entrevistas. A part d'aquestes entrevistes que ells fan puntualment, que van sorgint d'ofertes reals que els hi anem passant i anem compartint amb ells pel grup, ja sigui amb l'educador o pel WhatsApp, mirem de finalitzar el projecte sempre amb l'Hora Ocupal. I l'Hora Ocupal, al final, és empreses de la comarca, unes 10-12 empreses de la comarca que volen participar més activament en el projecte, que s'ofereixen per venir a fer entrevistes ràpides de feina a tots els participants del projecte. Són entrevistes reals, moltes vegades hi ha ofertes immediates, d'altres es guarden els currículums per més endavant i és un moment de molta excitació i de molta felicitat perquè els joves veuen que acaben el curs i que a més l'acaben formats i amb possibilitats de trobar feina. L'Ocupal m'ha ajudat en molts sentits. L'Ocupal m'ha donat una oportunitat. A l'Ocupal no només aprenen un ofici, aprenen molt més que això. He après el treball en equip, el respecte entre els companys, a tenir disciplina, a voler millorar cada dia.
No tenia cap intenció de fer amics i m'emporto una família. Del primer a l'últim dia veus un gran canvi en ells. Trobo molts joves a vegades que han passat pel projecte, no? I em diuen, ostres, Joan, mira, ara estic fent això, ara estic fent allò. Molts, la majoria, no estan fent cap dels oficis que van practicar aquí en el seu moment, però sí que els hi va servir, no?, d'aquell clic, diu, ostres, jo sí que era capaç, sí que servia per alguna cosa, o sí que era capaç de fer alguna cosa, i gràcies a vosaltres vaig fer aquell clic. Un inici difícil no té per què ser un mal final, pot ser el començament d'una cosa molt bona. Estic molt content d'haver fet aquest curs. Aquest curs jo el recomanaria a tot aquell jove que no té clar què vol fer a la seva vida. Aquí sí li pot obrir la porta a un nou món. Si no saps què et ve de gust, què t'agrada, aquí aprendràs un ofici, coneixeràs gent i podràs començar el nou camí. Fes com jo. Anima't. Fes com jo, vine a l'Ocupada.